Hola, som els científics Abril i Eloi i en aquest vídeo explicarem com fer slime casolà i com aquest experiment ens permet entendre el comportament dels fluids no newtonians. Comencem! Necessitarem un recipient, una vareta per barrejar, cola blanca o cola transparent bicarbonat de sodi. i el més important, el líquid de lentilles. Acompanyeu-nos! Comencem! Primer de tot afegirem la cola. La cola conté unes molècules anomenades polímers i aquests polímers estan dispersos i desordenats per al fluid. Ara, afegim una mica de bicarbonat de sodi que ajuda a enfortir els enllaços entre les molècules de polímers i l'activador de l'slime. Seguidament afegim el líquid de lentilles, que és l'activador de l'slime. Conté borat de sodi i el borat de sodi fa que es formin enllaços creuats entre els polímers, fent que la cola es converteixi de líquida a sòlida. I seguim barrejant el temps que sigui necessari per aconseguir una textura sòlida com aquesta. Els líquids no newtonians són uns líquids que es comporten de manera diferent segons com els toquis. I per què l'slime és un líquid no newtonià? Doncs perquè si l'estirem lent es comporta com si fos un líquid, però si l'estirem ràpid es trenca com un sòlid. I fins aquí el nostre experiment. Moltes gràcies per veure'ns. Esperem que us animeu a fer-lo a casa. És molt fàcil de fer! Ara us toca a vosaltres, futurs científics. Adeu!